sempre amb coses arrencaides, que veig una explicació d'un carrer pressió sempre costa, no? Primer de tot agrair, i no és per quedar bé, agrair que puguem parlar de repressió, perquè segurament fa 10 anys una xerrada així hagués tingut molt menys èxit a nivell de parlar, no? Tot i que també era necessària. I per què dic que era necessària? Jo crec que la repressió és, com ho diria, així de manera molt ràpida, jo diria que és estat en estat pur, no? De la mateixa, i això n'hem d'aprendre, eh? Estat. De la mateixa manera que jo crec que el capitalisme és inherent al fet de que tinguem un treball assalariat en un context en què no controlem els mitjans de producció, l'explotació és inherent al capitalisme, no? Amb això què vull dir? Que la nostra vida quotidiana, gran part de la nostra vida s'explica perquè ens exploten, no som propietaris de la nostra vida des d'un punt de vista econòmic, i això la gent aturada ho sap perfectament, no? El fet que la gent es mori de gana perquè no pot treballar, perquè li priven les eines necessàries per poder fer coses, que és la virtut més bonica que tenim els éssers humans, no? Poder fer coses amb la capacitat, amb la intel·ligència, amb les nostres mans, etc. I la repressió és la manera de privar-nos de la capacitat de fer, col·lectivament, política, eh? Perquè jo penso que hem de reivindicar la política com l'acció col·lectiva de l'existència humana, no com el que diuen els mitjans de comunicació, de cròniques parlamentàries i tal. No, la política és una altra cosa que no hem de deixar que ens aprenguin mai, no? I la repressió i l'explotació, doncs, és una cosa que, malauradament, per desgràcia, des que naixem ens acompanya. I ho hem viscut les nostres famílies, la gent que venim de classe treballadora, però ho hem viscut amb tot, amb tot. En siguem conscients o no en siguem conscients? No, la gent que estem en un sindicat tenim molt clar que de vegades hi ha companys nostres que s'inflen a fer, i companyes, que s'inflen a fer hores extres, que tenen un salari que supera els 2.000 euros i ja. I que es pensen gairebé que... I fins i tot hi havia una època que algú comprava alguna petita acció de no sé què i es pensava que era empresari, no? I nosaltres teníem molt clar que no, que era algú a qui l'exportaven. I el mateix ens passa amb l'àmbit de la repressió, l'hem patit, no? I l'hem patit al llarg de tota la vida. A quants de nosaltres no ens han dit, o no ens hem sentit, o no ens han dit, tu no obris massa la boca, a la feina mateix, perquè et senyalaran, et signifiques, i després tens conseqüències, no? I això ho hem vist en tots els àmbits de la nostra quotidianitat. Per tant, si la repressió ens acompanyarà de la mateixa manera que l'explotació ens acompanya, probablement una és mare de l'altra, no sé en quin ordre, doncs no queda altre remei que entomar la realitat tal com ens ve, tenir-la molt clara, parlar-ne, debatre, tenir la por. Jo soc dels que reivindica, abans de dir, no, per introduir una mica de debat, eh? Això de sense por, jo reivindico la por, eh? Jo, el primer. Entomar-la i pensar com ens hi posicionem, no? Jo crec que no s'ha de més pensar com funciona la repressió. Perquè una de les realitats, el mateix que quan ens passa alguna cosa a la feina, generalment el que es busca, no? Quan ens sancionen a la feina, quan ens acomiaden, quan ens intenten fer alguna història i tal, generalment es busca que ho individualitzem, no? No sé que sigui un expedient de regulació d'ocupació, però si és una situació particular, no? Que ens assetja, tenim un jefe cabron que ens està assetjant a la feina, el que busca és que patim aquesta situació individualitzada, no? I que d'alguna manera ens sentim nosaltres com a responsables en una situació que és estructural. Per exemple, i faig un parèntesi, direu, i això a qüestió de què ve? Tots els cursos aquests de formació d'aturats, tots aquests busquen situar la culpa de l'atur a la persona aturada, no? Doncs la repressió funciona una mica de la mateixa manera a la feina i fora de la feina, no? Jo penso que és important tenir clar que la repressió respon al projecte polític que representa qualsevol estat entès com a monopoli de l'acció col·lectiva per part d'aquella gent que té el poder econòmic, no? Que no és altra cosa que el que són... Algun dia, potser hi ha algun... No vull entrar a debatre si hi ha altres experiències diferents o no, però en el cas de casa nostra, de la Unió Europea i del nostre entorn geogràfic més proper, els estats són això, ens agradi o no. Llavors, què vol dir? Quina és aquesta pota tan important que tenen els estats per condicionar l'acció col·lectiva? Doncs jo crec que és la repressió. I com funciona? Doncs la seva finalitat és precisament aquesta, no? Que la immensa majoria de la població no tinguem la capacitat de fer el que podem fer com a persones,
organitzant-nos, vivint en col·lectivitat, etc etc. I per fer-ho hi ha moltes maneres, no? La manera, quan nosaltres visualitzem i prenem consciència de la repressió, és quan veiem que sobre una determinada part de la població, aquella que significa més políticament, perquè surt del, diguem, de l'hegemonia que estableix el propi estat, doncs s'actua directament, no? I ja, aquí hi ha moltes finalitats. Primera, a ningú se li escapa l'eliminació física de la persona combativa, dissident, de la confrontació política, de l'oposició real, no? No cal anar massa lluny, a l'estat espanyol les cunetes n'estan plenes. Si ens agradem, jo sé que aquí hi ha algú d'Argentina, cinema argentina, hi ha moltíssims altres exemples també una mica més recents que els de l'estat espanyol. Nota, quan un analitza com van funcionar les desaparicions d'Argentina i analitza com havien funcionat molt abans de l'estat espanyol, es veuen paral·lelismes. I això també n'hem de tenir present. Generalment, darrere els fets repressius hi ha manuals o protocols d'actuació que es van reproduint aquí a la Conxinxina. I això també n'hem de tenir. No serà més no oblidar-ho mai. No? Doncs com deia, primer objectiu l'eliminació física, pot ser a la presó, pot ser, no? Jo què sé, Valtònic segurament haurà d'entrar d'aquí molt poc a la presó. Lafon porta no sé quant temps a la presó i d'altra gent, per tant, doncs la presó, l'eliminació física, com deia, via cunetes, etc., Bograí, etc., totes aquestes coses que tothom tenim clar, no? Però hi ha moltes altres objectius de la repressió. Jo penso que un altre superimportant és l'aïllar-nos políticament. La gent que venim, per exemple, de moviments socials, que hem estat des de fa molts anys parlant de repressió, no? Jo tenia a l'Assemblea d'Ocupes de Terrassa, doncs els companys, un company i una companya, els van detenir amb la llei antiterrorista, bé, abans alguns altres, i es van estar 9 anys rodant per presó. Tot això que diuen ara de la dispersió fa molt temps que existia, van estar rodant per tot l'estat. Clar, jo em passava un cap de setmana al mes fent 800 quilòmetres d'anada i 800 de tornada, i quan jo explicava això a companys i companyes o a veïns i veïnes, era el bitxo raro, no? Això què feia? Que ens situava en una posició en què la nostra experiència quotidiana s'acabava trencant amb els referents que tenia la major part de la població, que aquell cap de setmana doncs havia anat a veure el futbol mentre jo estava viatjant per una autopista i saltant-me controls de la Guàrdia Civil, no? I clar, aquest aïllament, nosaltres quina és la nostra força política? Compartir. Fer que allò que pensem políticament cada vegada sigui més general. Si el que es trenca és la nostra capacitat de compartir referents, de compartir experiències i de compartir comunicació amb la majoria de la població, cagada la hemos. I aquest és un dels problemes de la repressió, no? Ho passa. Per exemple, si ens agafen, ens atenen, ens peguen, ens no sé què, ens passem en una sala putrefacta, etc etc etc, i quan sortim ho expliquem, i els mitjans de comunicació el que ens estan dient és que els Mossos són una policia modèlica, aquí hi ha un conflicte. A qui creu la gent? D'entrada, poden ser molt amics nostres, però acabaran pensant, aquí hi ha una altra companya encausada dels 27 i mig. Ella pot dir perfectament que quan explica que li demanen 14 anys de presó, el primer que hem de fer és dir, que no vaig fer res. Però algú pensa, una, dos. O aquesta persona està així i no sap que no li demanen 14 anys de presó i s'ho ha inventat, o realment va fer alguna cosa, però aquí ja hi ha un problema de comunicació i, per tant, d'aïllament, no? I políticament, un dels nostres, i ho sabem perfectament, un dels nostres pitjors enemics és l'aïllament. I en el moment en què... I per tant, aquí tenim un problema molt greu. Un altre problema important de la repressió és que ens fa perdre la iniciativa política, no? Se'n reprimeix perquè tenim endavant una sèrie d'accions polítiques, col·lectives. En el moment en què hem de fer front al fet repressiu, ens posa a la contra i ens situa en un terreny que ja no és el nostre. I això ho sabem perfectament. Tothom que hem hagut d'anar en processos administratius o judicials, però per exemple en un procediment judicial, sabem que tot està superpautat. El nom de les coses que fem, que sigui una providència, que sigui un recurs, que sigui una reposició, tot això té noms, té temps, té formalismes, que a més la majoria de la gent no sabem com fer i hem de recórrer a especialistes, que són els lletrats, etc etc. Per tant, ens situen fora del terreny de la capacitat d'improvisar, de sorprendre a l'aparell polític, i ens situen en un lloc on tot allò que fem és molt més previsible, fins i tot que el que pugui ser previsible l'acció col·lectiva que estem tirant avui dia endavant, no? I per tant,
Com us deia, la repressió, doncs un altre dels fets, a banda de l'aïllament, a banda de l'eliminació física, és prendre's la iniciativa en l'acció col·lectiva. I això, doncs, en el moment, si sumem aquests tres factors, això és la derrota total quan la repressió funciona. Desapareixem els activistes o els militants, perdem la nostra capacitat de compartir, de comunicar i, per tant, de créixer, i de que la nostra realitat, les nostres propostes esdevinguin o comparteixin referents amb la majoria de la població, amb els nostres companys i companyes de feina, de barri, etc., que han de ser la gent amb qui volem estar lluitant per transformar el món en el que vivim, i per altra banda ens situen, ens prenen la capacitat d'actuar perquè ens obliguen doncs, a fer concerts antirepressius, a fer accions judicials, a pagar advocats, a no sé què, a no sé què, a intentar sortir de la presó, a intentar no entrar-hi, etc. No? I bé, davant d'això, i una altra dada per mi és molt important de la repressió, també, jo penso que l'arbitrarietat és una part essencial del funcionament d'aquesta repressió, no? L'arbitrarietat, perquè es tracta de demostrar la indefensió que estem tots i totes davant d'aquest aparell terrible que és l'Estat i la repressió que aplica l'Estat, no? I què vull dir amb això de l'arbitrarietat? Doncs, per què han agafat en Jordi i no han agafat a tal altra persona? Per què han agafat aquell i no han agafat aquell de més enllà? Perquè hi ha algú que ho decideix. I quina base de sentit comú, de prova, d'evidència, de realitat hi ha darrere? Per què la sèrie o jo estem imputats en el cas dels 27 i més i no tal altra persona? I érem, clar, com molts més. I per què nosaltres? L'arbitrarietat. I de vegades pensem, és que han sigut tan xapusses a fer això així, així i tal. I ens ha... Sí, sí. Xapusses, però ens demanen el que ens demanen. I podem anar a la presó. I dius, però és que no respecta això ni el mínim procediment d'inferència, si voleu. És arbitrari. I la repressió funciona perquè es mostra arbitrària. I, per exemple, faig un altre salt. Us en recordeu les tortures de Bigraib? Sí? Iraq? Marines nord-americans? Tot allò que ens van ensenyar? Us en recordeu les imatges de Guantánamo? Qui ho va ensenyar, això? Mitjans de comunicació nord-americans controlats pel gran capital nord-americà. Per què? Doncs perquè volien que es veiés. De la mateixa manera que, tornant a Argentina, quan apareixia un determinat model de cotxe de color verd amb els vidres cintats i sense matrícula, se sabia que en aquell barri desapareixeria algú. Que eren tan imbècils els militars que ensenyaven el que feien, no? Ensenyaven el que feien per ensenyar la impunitat. Les tortures del País Basc durant tants anys ensenyades, d'en tant en tant, aixecant una mica l'alfombra per la premsa, què buscaven? Què buscaven? Buscaven demostrar que l'Estat és impune a les seves pròpies lleis fins i tot. I fixeu-vos que cada vegada, en Felip Puig, perquè també m'agrada parlar d'entre cometes i totes les cometes del món, la nostra policia, quan els Mossos d'Esquadra ens rebentaven ulls, ens rebentaven costelles, ens enviaven a l'hospital. Què buscava en Felip Puig amb això? Quan deia que ens buscaria darrere les taules universitàries, les clavegueres i tal. Demostrar la impunitat. Demostrar la impunitat. I com que la repressió busca tot això, jo penso que ens obliga a nosaltres a pensar molt bé com hi responem. I el com hi responem, jo no ho sé, col·lectivament no sé com hem de respondre. Crec que és una cosa que s'ha per fer. I per tant el que diré és una opinió estrictament personal. No representa ni a la meva organització sindical ni representa al col·lectiu d'encausades dels 27 i més. Jo crec que són reflexions que tothom anem tenint i que ens anem posicionant sobre la marxa. No? També vull dir que a mi m'han jutjat diverses vegades i generalment a la majoria dels judicis que hem fet fins ara, com ens unís, com el CUP i tal, i que hem fet molts dels moviments socials, entre cometes, alternatius, hem tingut una postura una mica ambigua, no? Per una banda hem volgut socialitzar i, per tant, polititzar el fet repressiu, però, per l'altra banda, hem acabat seguint el mecanisme, els camins que ens definia el procediment judicial, que és una cosa, essencialment, d'aquest aparell monstruós contra el qual lluitem. I que, per tant, un jutge sap perfectament, o un polític que ha ordenat la repressió, o qui sigui que hi ha darrere la repressió, sap, ens detindran, sortirem, presentarem una denúncia per maltractaments alguns de nosaltres, altres no, farem una roda de premsa, anirem al judici, patim, patam, buscarem que gent es facin campanyes i es facin molts col·lectius posant firmes aquí i allà, patim, patam, patum. Ja ho sabeu, ho
ho hem fet sempre i per tant és previsible. I els resultats són que ens acaben absolvent o no absolvent en funció d'una decisió que escapa de les nostres mans. I aquesta és la realitat. Jo aquí porto un cas que vam lluitar i vam combatre, però la decisió de, perquè hi va haver una petita condemna i la resta d'absolucions va acabar sent doncs, representant de l'Estat contra el qual lluitem i que és l'executor de la repressió, que és el jutge. No? I bé, d'això n'hem de ser conscients i, bueno, què penso jo que podem fer? I llançaré quatre idees. Jo penso que nosaltres hem d'intentar mantenir la iniciativa política. Política no com a persona represaliada, sinó com a gent que lluitem i que patim repressió. I això voldrà dir mantenir la iniciativa política col·lectivament en el terreny sindical, en el terreny social, en el terreny que sigui, i en la mesura en què som represaliades, doncs intentar no perdre-la, no? Aquesta iniciativa política com la podem mantenir? Jo crec que és clau, també, davant del fet repressiu, tenir la capacitat de modificar, d'intentar sortir de l'escenari que ens han situat de conflicte. Si el jutge ens vol que anem cap allà, nosaltres podem dir, vale, anem cap allà, o decidim, ens situem en aquest costat, a veure què passa. Jo, per exemple, vaig agafar i li vaig enviar un dia el fax al jutge, li vaig dir, no penso venir al teu jutjat, ho vaig fer. I això que deia la por, quan el vaig acabar d'enviar, vaig intentar control Z, muntar el control Z aquesta màquina, perquè em vaig escagarrint a sobre, clar que sí, i el fax, malauradament, no tenia control Z. Però bueno, doncs, per què? Perquè en aquell moment el que volíem era forçar una determinada situació. I per tant posar el jutge contra l'espai de paret i el jutge encara va dir, ah, per favor, vine. Amb això què vull dir? Que en aquest petit detall que hi havia, volem aconseguir això per obtenir allò, doncs en aquest petit detall algú dirà, va, és una xurrada. Bé, és una petita xurrada, però vol dir que probablement hem de començar a pensar com podem generar alguns escenaris en els que ens sentim una mica més còmodes. Ja? I si la conclusió és que hem d'anar al judici i fer tot el que ens diu, doncs com a mínim que sigui una decisió que hem decidit nosaltres, no? Jo penso que probablement ens haurem de començar a atrevir, o sigui, si ens parem a mirar la història de la repressió que hi ha hagut darrerament, vull dir les darreres dècades, fora d'Euskal Herria, que és un altre error, a l'Estat espanyol, generalment hi ha hagut molta més amenaça de presó que presó real. Hi ha hagut molta més amenaça de mesures punitives dures i al final la condemna i la repressió que va seguint tot el procediment. I ens ha desarticulat moltíssim moltes vegades, no? Bé, potser el que podem pensar és en quins contextos, i això ho estem veient quan ho fan la gent de la insurgència, per exemple, estan dient, vale, vale, tu m'estàs amenaçant amb això, som-hi. Som-hi. I amb això que estan fent, provoquen el fet repressiu? Sí. Però n'estem parlant, oi que sí? Ara mateix, la gent que anirà a la presó per dir los borbones són els ladrones i algú més que s'ha de dir que no reprodueixen els grans mitjans de comunicació, què han fet? On han assenyalat? Han surt guanyant la monarquia davant d'aquest fet? I el règim polític estatal actual de l'estat del 78? Ara bé, analitzem, per exemple, el paper d'en Turbi i de tots aquests líders processistes que van entrar com corders davant dels jutjats i acaben dient jo no fui, fue este, perquè és més o menys el que estan dient, aquí qui està guanyant? Hi ha una diferència entre aquests dos casos, eh? Uns assumeixen el fet repressiu i el retornen en l'aparell de l'estat polititzat i li diuen menja-te'l. Els altres el que estan fent és fer precisament el que vol l'Estat, que és despolititzar allò pel qual se suposa que estan patint la repressió i entrant únicament a dir si un recurs o un contrarrecurs, no? Quina és la nostra opció? La meva, personal, és la primera. Que això pot voler dir costos personals? Òbviament. Òbviament, jo no crec que amb el Toni que sigui gaire tranquil. No ho crec. Per molt que sembli que sí. És com quan veiem algú corrent, mai notem les pulsacions que té dins. Que sí que les notem quan nosaltres correm, però les sé igual que nosaltres. La gent té por, igual que tothom de nosaltres. No? Llavors jo penso que és important, doncs, bé, si hi ha d'haver repressió, si n'hi ha d'haver i no tenim la capacitat d'impedir que n'hi hagi,
revertim-la i tornem-la políticament. Perquè serà aquesta l'única manera d'evitar de revertir que hi hagi repressió en algun moment. Hi ha casos històrics a l'estat espanyol, en podríem citar uns quants, el moviment per la insubmissió, per exemple. Quantes desenes o centenars de presos. Hi va haver un moment que hi havia més presos insubmisos a l'estat espanyol que presos de l'ETA. Després de la gent que estava a la presó per delictes contra la salut pública, llegeixis tràfic de drogues, els insubmisos eren el col·lectiu de presos més nombrós. I? Quin avantatge tenim avui en dia? Com a mínim aquí a Catalunya, però jo diria que és una sensació que també s'està extrapolant la detenció de Canàries l'altre dia, a altres llocs de l'estat. Fa un temps, la immensa majoria de la població assumia que les lleis eren per acatar-les i complir-les. Ara, segurament, si féssim una estadística, probablement la majoria de la població ho segueix assumint, però el sector de la població que està començant a dir que les lleis es poden saltar, si hi ha uns interessos que justifiquen saltar-se-les, després podem discutir com es defineixen aquests interessos, però és molta més. I per tant, el fet de, jo crec, de polititzar la repressió, que necessàriament polititzar la repressió implica desobeir d'alguna manera o altra el recorregut que ens han marcat, jo crec que ara mateix és una manera de confrontar políticament aquesta pròpia repressió, intentar-li anar traient, anar-li segant el pis sobre el qual es fonamenta, no? I ho dic, i ho torno a dir, des del convenciment. Jo he passat uns quants cops per comissaria, cada vegada m'ha repugnat més. No hi vull tornar a passar la meva vida. El mal que et fan quan t'apreten les manilles i estàs 7 hores seguides exposat. Vull dir, imagineu-vos que fins i tot li deia al policia, no ens podeu tornar a portar a la cel·la perquè aquí no. Jo això no vull tornar a passar. Segur que ningú de nosaltres vol perdre ni un segon de la seva vida a la presó. Ara bé, hem vingut aquí pel que hem vingut. Si no, no seríem en organitzacions polítiques, socials, sindicals, etc. I vol dir que el capitalisme és, ens exploten i l'estat hi és i ens reprimeix. I davant d'això, una de dos. O ens quedem a casa o decidim col·lectivament com plantar-li cara. I fixeu-vos, per mi és molt paradigmàtic la dicotomia. Ara mateix hi poden haver, en breu, no? Agafem l'exemple d'en Josep Rull i l'exemple d'en Pablo Hasél, per exemple, o de l'Alfon. Comparem. I veurem per què són diferents les respostes, perquè hi ha algú que assumeix que la seva crítica és contra el sistema, d'arrel, i no un altre que no. I un altre que no. I jo sóc dels que defenso que tots dos són presos polítics, que ningú m'enganyi. Però en un costat hi ha la gent que vol fer la revolució i en un altre costat hi ha una gent que està a la presó per motius polítics, per una lluita contra un estat que és feixista, autoritari, etc., però que probablement el seu paradigma no és un paradigma revolucionari. Per tant, jo crec, malauradament, crec que no hi ha altra. Diria que més aquesta reflexió, que segur que hi ha algú altre que us la pot fer molt més ben verbalitzada, és una reflexió que compartim molta gent, i que no l'hem parlat, i si aquí hi ha algun policia, no hi ha cap complot, no l'hem parlat, és l'experiència que ens està portant, però sí que crec que n'haurem de parlar. I que aquest debat que estem tenint aquí l'haurem d'anar reproduint i en algun moment, políticament, una sèrie de col·lectius de l'esquerra radical, revolucionaris o com li vulgueu dir, haurem d'acabar confluint amb decisions més o menys comunes. No vol dir que tothom haguem de fer lluny, som tots que defensa que tothom hagi de fer el mateix, però com a mínim els marcs referencials d'allò que fem hauran de ser més o menys els mateixos i assumir que, doncs, no és cert que cuanto peor mejor, però que si reprimeixen haurem d'entomar això i utilitzar la força de la repressió per tornar-los el cop.